Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimecres, avui volem compartir la segona part del programa, la part de l'entrevista, la part de l'anàlisi. Avui la volem compartir amb Jordi Fortuny, el primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona, el responsable, el conseller d'Economia, Pressupostos i Serveis Centrals. Senyor Fortuny, molt bon dia. Bon dia. Repassarem diverses qüestions d'actualitat, però, de fet, l'havíem convidat per repassar, per analitzar els projectes als quals aspira la ciutat de Tarragona, l'Ajuntament de Tarragona, els projectes Next Generation, aquests projectes, aquests fons europeus de recuperació econòmica post-pandèmia. Volem fer aquesta mirada general a aquests projectes i d'entrada li pregunto per aquelles qüestions que havia plantejat l'Ajuntament de Tarragona i que ja tenen diners. Fa pocs dies, si no m'equivoco, ja va haver-hi, vostès van anunciar una primera remesa de 3 milions d'euros en números rodons per diferents projectes. Així que comencem per aquí. En què consisteixen aquests diners? A què aniran destinats aquests diners? Bé, aquesta primera convocatòria que doncs ja ens han concedit i per tant ja la tenim en marxa, és una convocatòria de mobilitat, és una convocatòria que nosaltres en diem Tarragona cap al 2030 i que es basa en tot allò que és la mobilitat, és a dir, per una banda busos d'hidrogen, per altra banda el que és l'innovació de tot el que és el sistema informàtic de la EMT i per altra banda el que són pàrquings dissuasoris i peatonalització, és a dir, tots aquells aspectes de mobilitat o relacionats amb la mobilitat que ja es va presentar l'estiu passat per concórrer i ara ens ho han donat. Per exemple, aleshores, els tres busos d'hidrogen estaran operatius en els propers mesos? No, és a dir, no. Estem parlant de qüestions... No, mireu, són coses que a vegades sorprenen perquè no és anar a una botiga i comprar. És a dir, quan ara mateix ens està arribant 10 autobusos híbrids i aquests autobusos híbrids els vam comprar d'alguna manera o vam licitar-los el març passat. Per tant, fins que licites, fins que hi ha el concurs, fins que s'adjudica i fins que te'ls fabriquen, que has de comptar com a 8 o 9 mesos, al final les coses van d'any en any. Per tant, el que ara farem doncs, és tirar endavant aquesta licitació, però calculem que en 8, 9, 10 mesos, 11 mesos, puguem gaudir d'aquests nous autobusos. El que sí que m'imagino, senyor Fortuny, el que sí que pot accelerar són obres, com deia, de peatonalització. M'imagino que aquí hi ha el carrer Canyelles. A veure, tots els Next Generation, tots els projectes Next Generation que nosaltres estem tirant endavant són aquelles coses que són realitzables i que tenim ja projectes madurs. És a dir, si no haguéssim tingut projectes madurs, si no haguéssim tingut les coses ben endreçades i ben preparades, no haguéssim obtingut aquests fons, perquè tot plegat porta uns terminis molt, molt, molt apurats. Tot això ha d'estar acabat el 24. I, per tant, doncs, aquests terminis ens obliguen a que, si no tens les coses ben preparades, i has de pensar a veure què fas, no. Uh-huh. És a dir, aquestes subvencions, i en general totes, no aquestes, sinó totes les que es fan, són subvencions de projectes que es anaven a fer i que en tot cas ara s'acceleren perquè ja tens millor disponibilitat econòmica per fer-ho. Molt bé, doncs tenim aquest apartatge de projectes resolts, entre cometes, amb fons concrets que suben uns 3 milions d'euros. Després tenim altres projectes als quals s'ha presentat l'Ajuntament de Tarragona però que estan pendents de resolució, no? Sí, és a dir, val la pena a vegades posar en context el que significa el Next Generation. Next Generation és un gran paraigües sota els quals tenim doncs, els diferents ministeris, tenim fundacions que depenen de ministeris, tenim la Generalitat, que són els encarregats de fer les convocatòries i provocar aquests concursos per distribuir tots aquests fons. Cada convocatòria és un món. Hi ha convocatòries que te les has de llegir molt, molt en calma perquè doncs, unes et demanen que tu posis l'IVA, et demanen uns que portis un tant per cent, en fi, hi ha terminis determinats, per tant, és tot un món molt complicat. Molt complicat, i amb això vull donar, felicitar l'equip tècnic
que en aquests moments ens està treballant i que està dedicat únic i exclusivament amb els Next Generations, perquè gràcies a ells, amb temps rècord, s'ha pogut aconseguir coses i hem pogut tirar endavant projectes. Només assenyalar una qüestió, la convocatòria d'això que ens han donat ara va sortir el 29 d'agost de l'any passat, amb un termini per presentar documentació i presentar tot de 29 de setembre. Un mes, i el mes de setembre Santa Tecla. A Tarragona. Per tant, adonem-nos que tot això ens comporta un tema de que es pot atropellar tot amb el temps i amb els terminis. Això que ens implica estar molt preparats i veure-les vindre. Si no, nosaltres el que tenim és un calendari de possibles convocatòries que ara ens vindran, i nosaltres estem preparant l'encaix d'aquells projectes que d'alguna manera tenim per mirar que ens encaixin. Per què? Perquè és l'única manera de poder aprofitar tots els fons possibles d'Europa que ens puguin venir sobre tots aquells projectes que la ciutat ja tenia en cartera o que hagués anat fent en els pròxims temps. I en aquest sentit nosaltres ja tenim un reguitzell de temes en què ens estem presentant i que estem pendents de resolució. Bàsicament, doncs, un que ja ens hi vam presentar, que és un tema de digitalització de l'Ajuntament, que és un projecte que de fet ja estem fent i estem pagant, és a dir, que si ens donen els diners recuperarem diners que ja d'alguna forma estem gastant, més de mig milió d'euros en aquest sentit. Hi ha un altre projecte que aquest divendres intentarem que doncs passi en comissió informativa, la dotació pressupostària pròpia de l'Ajuntament que hi ha de portar, que és el Tarragona Greenbelt 26, que és tot el que volem fer al riu Francolí i a la zona litoral de Tarragona. Uh-huh. És uns projectes que des de Medi Ambient de l'Ajuntament i la consellera Eva Miguel ha treballat, i per tant doncs aquest és un projecte que ara ja s'ha licitat, ens estan demanant algunes dades més, però ja això ja funciona. Hi ha altres coses menors, no? Com la compra de llibres que ens ha tret la Generalitat i tal, que són 3.000 euros, també hi som, és a dir, surt la convocatòria... I clar, aquí hi ha convocatòries de tota mena. Exactament. I de pressupostos petits i de coses molt més grans. I de pressupostos molt grans. I per tant, clar, és tot molt complicat. I amb terminis i amb requisits i amb molt diferents. Uh-huh. I això ens porta doncs a fer diverses coses. Hi ha una altra que és relacionada amb ciutats del patrimoni de la humanitat i que és tot el que es vol fer al Fòrum de la Colònia, també dotat amb 3 milions d'euros, i hem d'acabar de dotar doncs pressupostàriament. Aquesta convocatòria ha de sortir immediatament, però és d'aquelles convocatòries que d'alguna forma van molt dirigides. És a dir, l'alcalde, quan en les reunions amb la ministra Reyes Maroto i amb les ciutats patrimoni, doncs ja se'ls va dir que preparessin perquè els hi donarien 3 milions a cadascú. Aquesta és una convocatòria que d'alguna forma ja donem per feta, més enllà de que s'ha de concretar el tràmit i hem de fer les aportacions. Hi ha infraestructures per equipaments escènics, com amb el Teatre Tarragona, per valor d'uns 200.000 euros, i per tant doncs això doncs també implica actualitzar el maquinari del Teatre Tarragona. Hi ha un altre projecte de sostenibilitat turística en destí que doncs implica des de la restauració ambiental del que és el Fortí de la Reina, el Camí de Ronda, bé, moltes coses que cada un dels diferents àrees de la casa ens pot presentar. La nostra feina, en tot cas, és la de coordinar, m'imagino. Coordinar, exacte, coordinar i d'alguna forma treballar perquè tothom no es passi de terminis. Jo dic que nosaltres som de procuradors, és a dir, som els procuradors i l'equip nostre és els procuradors que doncs van i fan els tràmits directes amb les diferents institucions, i a més doncs assenyala a tots els equips que presenten i que elaboren
els projectes, els assenyala terminis, els assenyala, diguéssim, totes aquelles fites i aquells requisits que en cada cas s'ha de fer, perquè cada cas és un món. I quines expectatives realistes, i li demano que siguin realistes, tenen de rebre en conjunt de diners de fons europeus? Ara, perspectives realistes, veiem que podem obtenir 12 milions d'euros, però no s'acabarà aquí, és a dir, no s'acabarà aquí perquè ara en les properes, aquest semestre hi ha unes convocatòries preparades com la implantació de les zones de baixes emissions, que és una necessitat i és una obligació que se'ns posa a la ciutat, a les ciutats de més de 50.000 habitants, i després també tenim doncs, altres projectes de turisme sostenible, de zones de mercats de, i del que són edificis públics. I aquí doncs, hi ha aquesta convocatòria que esperem i que jo espero personalment amb candeletes i amb moltes ganes, que és el refinançament definitiu del que ha de ser el projecte del Banc de la Ciència i el Coneixement, conegut també com a Banc d'Espanya. És a dir, que aquesta convocatòria ha de sortir teòricament els propers mesos. Ha de sortir les properes setmanes. Setmanes. Vull dir, espero que, o sigui, nosaltres ho tenim candelaritzat el primer semestre, coses que sortiran aquest primer semestre, coses que sortiran aquest segon semestre, convocatòries que d'alguna manera estan que doncs de mobilitat, etc, es repeteixen al cap de 6 o 7 mesos i per tant, algunes coses que en un moment donat doncs no estaven madures o tal, les hem fet madurar perquè puguin entrar. És a dir, estem amb una voràgine i esperant que la llebre salti per disparar amb tots els que... I ja que diu que esperem candeletes al projecte del Banc d'Espanya, a nivell intern, a nivell d'Ajuntament, ara mateix com està? El projecte està acabat. Està acabat, tenim el projecte executiu, el tenim passat per ple, aprovat per ple, o sigui que ja és allò, escolti'm, em falten aquests diners, quants en posem, en acabem de posar nosaltres, quants ens en acaba de posar els fons. I quina expectativa realista seria en relació al projecte del Banc d'Espanya rebre diners europeus? Més diners dels que, evidentment, del FEDER, i no em faci aventurar números, vull dir, però més diners del FEDER, i això no vol dir que nosaltres no hàgim de posar més diners encara dels que hi ha consignats, però, en definitiva, arribar a una solució realista. I la resolució seria en aquest semestre, doncs, d'aquesta convocatòria? Entenem que la convocatòria surt ara. Pensi vostè que aquest... Clar, això va com va, no? Hi ha coses que van més de pressa i hi ha coses que van més a poc. Per tant, aventurar-me aquí amb calendaris és molt arriscat. Però pensi com a dada significativa, vull dir, el 29 de setembre ens van donar... És a dir, vam posar, incoar, diguéssim, entrar la petició i aquesta convocatòria, i a finals de febrer és quan ens han dit que això era per nosaltres, no? Després d'haver passat dues fases, vull dir, hem sigut publicats dues vegades, una primera tria, una segona tria, i dèiem, vale, vinga, va, que arriba, però encara això vam esperar un mes a que ens diguessin sí. Ara ho teniu amb una resolució provisional, sempre es fan administrativament, sempre es fan resolucions provisionals i al cap de 15 dies són definitives, però ara ja tot és ferm i nosaltres ara el que hem de fer és complir amb els terminis i tirar endavant totes aquelles accions. I a totes aquestes convocatòries que, com ens explica el senyor Fortuny, doncs cadascuna té les seves particularitats i per tant la seva complexitat, el tema de gestionar ara mateix l'Ajuntament amb pressupostos prorrogats afecta d'alguna manera o no? A veure, es tracta de tenir diners i de tenir diners per poder suplementar el que això ens fa. Pensem una cosa, és a dir, tot això és com un gran Tetris, Tot això és un gran Tetris. El Tetris el porto aquí. Sí, sí. El porto aquí. No, ja el pot ensenyar perquè realment és espectacular, amb diferents colors, 8 o 10 columnes. Sí. Clar, perquè aquí hi ha terminis, aquí hi ha accions i tal, però hem de pensar una cosa, és a dir, són diners, la qüestió és tenir diners i que aquests diners els consignin o es consignin amb un modificatiu de crèdit
l'Ajuntament. Són projectes que, evidentment, difícilment algú s'hi pot oposar degut a que són projectes de ciutat, projectes que estaven fets, alguns al calaix de feia temps i que d'alguna forma hem anat rescatant i hem anat actualitzant. Però hi ha una qüestió molt clara, és a dir, hi ha coses que ja hem pagat i que ara rebrem diners, és a dir, fer-ho no és a vegades posar diners, sinó rebre diners dels que ja havíem posat. Per tant, entre una cosa i l'altra, doncs, bueno, anem consignant quantitats que en aquests moments ens podem permetre i, a més, doncs, amb una estratègia econòmica durant tot l'any perquè això pugui ser possible per no replegar al màxim i optimitzar al màxim els diners de l'Ajuntament amb els diners que ens donguin de pressupost. I al marge dels projectes Next Generation, aquesta pròrroga pressupostària que ha d'anar amb modificatius de crèdit, ara en aquest mes de març hi haurà plenari, quins modificatius aniran o quines àrees es veuran afectades per modificatius de crèdit per tirar endavant projectes? Projectes, a veure, una cosa són el que són els projectes o que són inversions, que aquí no hi ha d'haver, diguéssim, cap problema més enllà doncs, d'encaixar tot aquest Tetris que dic jo, però diguéssim, després hi ha tot allò que hem de complementar amb despesa corrent i que a partir doncs, de l'excedent i de l'any passat podem acabar de complementar. Nosaltres ara tenim un plenari el dia 11, un plenari del dia 11 que és un plenari relacionat doncs, amb l'actualització del que és la plusvàlua, és a dir, l'adaptació a la plusvàlua a la nova llei, que ens implica doncs, malauradament per l'Ajuntament perdre molts diners, però que és una adaptació que s'ha de fer. Una Quants diners es calculen que perden? Bueno, o que perdem sí, no, en el o sigui, conjunt de la ciutat? No, perdem, vull dir, es deixa de recaptar de l'ordre de més de 3 milions d'euros del que estava previst poder-ho fer. I això què suposa per les arques municipals? Això suposa doncs, que fer mirar de, que pal·liar i trobar i treballar perquè no se'n ressenti ningú i doncs, a vegades retardar poder executar coses i no poder anar d'alguna forma folgat. També ens implica no poder avançar amortitzacions que volia avançar i que ens haguéssim també deslliurat d'alguna càrrega financera que ens està matxacant i fort, però vull dir, doncs ens implica el que sempre dic, treballar i treballar més. I a part del tema de la plusvàlua, en aquest plenari del dia 11 o en un altre plenari del mes de març, quins temes van? No, aquest tema de la plusvàlua, però a més hi va un modificatiu, un precisament pel Tarragona Greenbelt, que és aquest projecte que ens abarca el que és la zona, diguéssim, l'anella blava del riu, de Tarragona, no? Riu i litoral. Riu i litoral, en part, i després també un modificatiu de crèdit per fer una aportació pel fons de cooperació pel tema d'Ucraïna. Vostès com a equip de govern han optat per governar això sense pressupost del 2022 perquè l'oposició no els hi ha aprovat, modificatius de crèdit, una situació en fi, que es pot governar però que genera incertesa. Fins a quin punt creuen que políticament poden gestionar aquesta situació? Doncs mentre tinguem forces per treballar. I les tenen? I les forces per treballar a mi no se m'esgoten. Per tant, nosaltres treballem i ens dediquem doncs, a fer sudokus, me refereixo a tota aquesta història. Això és una planificació estratègica brutal. Doncs ens dediquem a buscar, a pal·liar totes les situacions aquelles que puguin patir i a demanar paciència a molta gent, a vegades per dir-los ja t'arribarà, però ara no puc. És a dir, el govern demana paciència. El govern demana ser conscients de que la situació no és fàcil. És a dir, hem de tindre en compte que de tenir els pressupostos a no tenir els pressupostos d'alguna forma aprovat, això ens implica que no poder disposar de 3 milions d'euros per poder destinar a la despesa d'enguany. Per què? Perquè partim
partim d'uns ingressos, el està prorrogat, prorrogues també els ingressos, i partim d'uns ingressos de l'any passat, no de la previsió d'ingressos que enguany hi anava a haver, que era de més de 5 milions d'euros. És a dir, hem pogut d'alguna forma incorporar una certa quantitat, però encara ens faltarien poder incorporar 3 milions d'euros que d'entrada haguessin sortit, i això, doncs, evidentment, es nota en no poder amortitzar tal com voldríem, i es nota també en demanar paciència perquè hem d'anar recol·locant els diners. Això és un problema, però bueno, no és impossible poder-ho treballar, i tenint en compte doncs que la cosa és així. L'oposició, però, pot anar erosionant, encara que vagin aprovant aquests modificatius de crèdit, però, clar, tot això complica la gestió del dia a dia, la gestió política. Té la sensació de que l'oposició vol anar erosionant el govern en aquest tram final del mandat? No, això és evident, però independentment d'això, no he vingut aquí a no complicar-me la vida. Vull dir, si no hagués volgut complicar la vida, m'hagués quedat a casa tranquil·lament. A casa tranquil·lament, o fent la feina que feia abans, en què evidentment tenia una altra pausa, encara que era molt intensa. Per anar acabant, dues qüestions d'actualitat aquesta setmana, de les quals ja he anat parlant, però li pregunto avui. Pàrquing Jaume I han presentat recurs contra l'arxivament judicial del tema, i a més han anunciat que volen fer volen aprofitar d'alguna manera l'estructura construïda per fer-hi un pàrquing convencional. A veure, jo el que he dit, el que passa que després tothom interpreta el que interpreta, doncs, jo el que he dit diu clarament que nosaltres estem preparats per fer això. Per fer un pàrquing municipal. Sí, per fer un pàrquing municipal. Que tenim el projecte i que el tenim actualitzat, i que les fórmules de finançament també les tenim estudiades. I que això està allí, però no hi ha res decidit. No hi ha res decidit. És a dir, jo com a responsable de l'empresa d'aparcaments també, la meva obligació d'alguna forma és tenir possibilitats i obrir projectes. I aquest projecte existeix. I per tant, dius, bueno, si en un moment donat s'acaba decidint fer això, sabem com fer-ho. No m'agrada preparar diferents escenaris amb totes les coses, i aquesta és una, i per tant aquesta és una possibilitat, i una possibilitat real, no una possibilitat d'aquelles, no, farem allí, mirarem i posarem, farem un parc, no, això existeix, i aquesta és la diguéssim la notícia de donar solucions. Per tant, no n'hi ha d'haver cap, però no hi ha res decidit. Però el govern no ha dit clarament, o no, com a mínim el grup d'Esquerra Republicana, del qual vostè pertany, no ha dit clarament que aquesta sigui l'aposta que fan. No, o sigui, aquesta determinació no s'ha pres, però jo estic preparat per tirar-la endavant. Uh-huh. I això tindria quin cost, han calculat, aproximadament? Inicialment hi tenia hem actualitzat números, i això podria arribar als 5 milions, però 5 milions que tindria un finançament propi i un finançament, diguéssim, autofinançat. I les obres d'adaptació d'un pàrquing que havia de ser intel·ligent, recordem, fa 20 anys, a un pàrquing, entre cometes, convencional, són complicades? És a dir, això és complexa, la readaptació? Espero que no. Espero que m'han assegurat de que no, i espero que no, perquè jo sóc veí d'allí. I, evidentment, el primer que surt en globo, jo sóc el que em treuen de casa, no? Per tant, doncs, espero que no sigui complicat, perquè el primer patidor seré jo directament. Acabo. L'última pregunta també d'actualitat d'aquesta setmana. La vaga parcial d'autobusos, convocada parcialment pels conductors d'autobusos pels propers dies. Què n'ha de dir? Vostè n'és el president de l'empresa municipal de transports. Sí. A veure, tenim unes circumstàncies complexes degut a, bàsicament, que tenim un absentisme important en aquests moments, i s'ha disparat molt aquest mes de febrer, perquè, doncs, bueno, pel tema de Covid. Abans no ens agafava ningú el Covid, amb totes les precaucions del món, però aquesta variant, ja sabeu que qui no l'agafa, doncs, la notícia és que no l'he agafat, i per tant ens l'agafa tothom. Per tant, tenim en aquests moments, doncs, de l'ordre d'una vintena llarga de conductors que estan de baixa, per diferents motius, per baixes normals i per estadística del que és ja una plantilla de més de 150 a 170 conductors, i d'aquesta pandèmia. Tot això ha provocat que
ells acabin fent hores extres o que ja venien fent, ja venia una estructura d'hores extres per poder acabar els serveis i poder complementar. I tot això s'ha incrementat. Tenen raó. I en aquest sentit el que estem fent és pal·liar aquesta situació. És a dir, hem posat en marxa la bossa, no la bossa, és a dir, estirar tothom de la bossa. Quan algú l'estires de la bossa i li dius vine per treballar 3 dies, et diuen escolta, estic treballant aquí, allà no deixaré. Això, d'alguna forma, com que es tindrà llarg recorregut, estem donant garanties de que se'ns incorpori gent, anem incorporant gent, i a partir d'aquí doncs entenc que bueno, fins a esgotar la bossa i posem en marxa una altra vegada la bossa. Per tant, doncs, conductors, gent que teniu carnet d'autobús, s'obrirà la bossa ja. Per tant, li faig una crida que es presenti gent, perquè és una bona oportunitat per entrar a l'empresa municipal. Però entén la vaga? Entén la protesta en forma de vaga dels conductors? Bueno, és una forma de pressió, diguéssim, bueno, perquè doncs, és la seva forma de pressió d'expressió. No, I, no. I tem que hi hagi moltes incidències doncs, en el servei al ciutadà? A veure, és el que... Ja sense vaga també aquests dies, no? Precisament per les baixes laborals. Clar, és el que lamento i llavors el que en aquests moments ja és una negativa poder fer aquestes hores extres d'aquests conductors. Haguéssim tingut que doncs, fer hores extres uns 10 o 12 conductors, llavors doncs, bueno, doncs no les volen fer i entenc que no les vulguin fer, no tots, vull dir, aquí també. Però vaja, no entraré en aquest tema, llavors entenc que això s'ha d'arreglar posant més efectius. No és un tema pressupostari, perquè al final les hores extres són més cares que tenir gent contractada, però també és un tema de reposició de personal i també és un tema doncs, de gestió en aquest sentit. Les gestions no són tampoc fàcils, tot ens implica temps, moltes vegades és difícil d'entendre, però iniciar una bossa doncs, implica uns terminis, etc, per poder complementar. Esgotarem tota aquesta possibilitat de bossa que ja tenim, però bueno, estem on estem. Bé. Doncs així acabem, parlant de l'empresa municipal de transports, aquesta entrevista amb el primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona. Senyor Jordi Fortuny, moltes gràcies per venir aquest matí de dimecres als estudis de Ràdio Ciutat. Que vagi molt bé, fins la propera. Molt bé, gràcies. Gràcies a Jordi Fortuny, com dèiem, el responsable d'Economia, Pressupostos i Serveis Centrals de l'Ajuntament de Tarragona. Avui ha estat el convidat del Bon Dia Tarragona.